dieta. Començarem movent les caderes, cavalletes que hi ha 8 cops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El segon pas és fer un cop de punt cap a la dreta, un cop cap a l'esquerra i dos cap a la dreta. Anem a provar-ho. 1, 2, 3, 4 i ara cap a l'altra banda. 1, 2, 3 i 4. Ara farem el tercer cop del ball, que serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brindar amor para después pedir, hay que perdonar para poder seguir. Para que tenemos un poco de vida, y hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. I ara seguirem amb la segona part. Començarem amb els dits assenyalant-nos les orelles, fent així. Després, amb les mans ens taparem i destaparem els ulls. Després, assenyalarem cap a dalt amb els dits. I després, moureu els braços així. Recordeu, la primera part us quedeu quiets i la segona part, quan feu així, doneu una volta. Oye, abre tus ojos, mira de arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira de arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. El següent pas que hem de fer saltant és fer taló, punta, he, tres vegades i també fer taló, punta, he. Debes brindar amor para después pedir, hay que perdonar para poder seguir. Qué bueno que tenemos solo de que te ira, y hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira de arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira de arriba, disfruta las cosas buenas.
i l'últim pas és els escampos. Començarem a dalt a la dreta, després a dalt a l'esquerra, a baix a la dreta i a baix a l'esquerra. I així durant unes quantes vegades. Recuerde dónde vienes y qué vienes.